esta diferencia entre simbología, sino hace realmente una barrera y por tanto un muro infranqueable? Per a nosaltres, José Luis, el més important és tindre clar que som servidors de la nostra societat i que hem d'arribar a acords per a defendre els seus interessos. I això significa assentar-se en qualsevol per a poder defendre els interessos de la teva comunitat autònoma, com fan pràcticament així totes les autonomies d'Espanya, excepte la valenciana, no? I això ens porta a nosaltres, per exemple, a anar a la manifestació del 18 de novembre, que vam estar allí amb la nostra pancarta, i a una força com som valencians, per exemple, no estar. Llavors, si nosaltres pensem que hem de defendre els interessos dels valencians independentment de qualsevol detall, però també de les diferències màximes, com que allò ho convocava el sindicat, no? Els dos sindicats majoritaris valencians, i pràcticament la Generalitat, perquè allò era Compromís i PSOE. I nosaltres vam fer... I la CEF. I la CEF, gràcies a que la CEF va vindre. Molt a pesar del Partit Popular. Efectivament, i a última hora, i nosaltres vam estar molt contents i vam respirar perquè era una manifestació més unitària. Però si realment volem defendre els interessos valencians, hem de sumar esforços en qui calga per a defendre els seus interessos en Madrid. I en aquest cas era amb la Generalitat, era amb el govern. Per tant, si som capaços d'entendre que les diferències són poques quan es tracta de defendre la comunitat valenciana, podrem entendre-nos. Però si no som capaços d'anar a una manifestació quan se parla del finançament autonòmic, que som l'autonomia pitjor finançada de totes les d'Espanya, i això no ho diu la Generalitat, és que recorde a l'expresident Fabra dir-ho en l'últim any de mandat, que amb els diners que teníem sempre tindríem un dèficit crònic del 20%. Per tant, si és una cosa que és de sentit comú, com pot ser que altres forces valencianistes no entren a jugar en estos paràmetres? Bueno, un matiz, porque Son Valencians al final sí que fue, no es que quiera ser yo defensor de Son Valencians, no, pero sí que acudió, hablando de porque lo vi yo de manifestación. Sí, yo también. Sí, dijeron que no, y yo vi a Chamo Mortal. Bueno, oficialmente no estuvo. No, pero oficialmente no decía que